Agullent ha tornat a viure els actes del mig any fester, o el que és el mateix. Ja només queden 6 mesos per a les grans festes. Després d'un dia intens d'activitats, la jornada del dissabte va culminar amb la tradicional desfilada de les filaes dels dos bàndols, omplint els carrers de música i festa. Des de les primeres hores del matí, Agullent es va despertar amb ganes de festa. La jornada de Germanor va donar pas al soroll de les marxes cristianes i mores, als somriures i als retrobaments. Un dia per a compartir i fer poble. Doncs molt bé, la veritat que un dia gaudint amb Germanor, amb totes les filaes i, com bé estàs comentant, el mig any, jo crec que és un abans o un després de les anteriors festes i un abans de les festes venideres, i crec que molt bé, la veritat que hem passat el dia a la Font Jordana, hem gaudit amb Germanor, com he dit abans, amb totes les filades ahir, hem fet el concurs de paelles i hem gaudit moltíssim, i ara a continuació serà el que és el desfile i a continuar disfrutant dels amics i de tota la gent i de l'ambient fester a les filades i als carrers, clar que sí. La festa ho transforma tot. Quan sona la música, els carrers es vesteixen d'il·lusió i alegria. Moltes hores de feina prèvia, però Agullent ha cuidat fins l'últim detall per fer d'aquest mig any un dia inolvidable. Des de la Junta portem vora un mes que preparem comptant tots els festers, tots els components, i després preparant taules, cadires, beguda, tot això perquè avui anem a la Font Jordana i entonces allí dinem tots, i la Junta és com a que col·labora preparant la taula, cadires, perquè quan venen els festers preparem les paelles, perquè fem un concurs de paelles i passem allí un dia de Germanor. Perquè darrere de cada acte, de cada desfilada i de cada somriure hi ha l'esforç compartit d'un poble i del seu ajuntament, units per mantenir viva la festa. Un dia com avui, pràcticament el 99% és una feina de la Junta de Festes que porta setmanes preparant aquesta festa, sobretot aquests últims dies que han anat sense parar totes les vesprades. I l'Ajuntament avui més és una cosa més tècnica, de tallar carrers, de que estiga tot en el seu lloc, que col·laborarem si necessiten alguna cosa, però la festa d'avui és pràcticament al complet d'ells. Nosaltres simplement col·laborem ajudant un poquet. Les pròximes festes seran molt especials per a la Fila Conqueridores i per a la seva capitana, Maria Herrero. Un any per a viure amb intensitat, per a gaudir plenament de les festes d'Agullent i escriure una nova pàgina en la seva història festera. Doncs aquest any és un any molt especial perquè coincideix que complim 40 anys, fem el 40 aniversari de la nostra fila i per tant tindre capitania just l'any que estem d'aniversari crec que és una coincidència molt bonica i ha sigut un poc també un dels motius per a que nosaltres es farem avant en la capitania. En el bàndol moro, la capitania recau en la fila Moros del Benatzar, encapçalada per la seva capitana Mila Martínez. Un any apassionant per a viure i gaudir, compartint moments únics amb tot el poble d'Agullent. Enguany és un any molt especial. Hem començat enguany, arrenquem ja en capitania i estem molt contents i ens arropa molta gent. El futur de la festa està més que assegurat. Hi ha molta gent jove que s'implica, que continua el llegat, que dona vida a la història dels moros i cristians d'Agullent. Amb ells, la festa té garantida la seva continuïtat i el seu cor bateja fort. Estem vivint moltes ganes. Esperant ja que estiguem festes. De reencontrar-se amb la gent, totes les comparses. Agullent torna a demostrar que la festa és molt més que tradició. És emoció, és orgull, és vida compartida. Ja falta menys perquè tornen les festes grans d'Agullent.